cifras a la hora de caer. Escuela concertada, es escuela privada. Cuando te trovas aquí, te digo, no, es que se va a preparar el peso, no me consulta. Perquè, bueno, ho llegia qui ho llegia i tal, i van dir que estem lluitant contra una gent que amaga en què gasta el diner públic. I això no pot sortir cap conseller, ni cap del Partit Popular, ni ningú a dir, a reclamar i exigir que acceptem que gastin els diners sense dir-nos com. Per tant, tenim una posició de força enorme aquí. Pues, i si canviem el focus de retallades sí, retallades no, i diem transparència. Ells s'han apropiat, fins i tot han lograt vendre el fet de retallar com un fet responsable, com un fet de governant amb seny, o sigui, ells retallen i la retallada s'ha convertit en l'ideari en una acció de responsabilitat. I el protestar contra les retallades s'ha convertit en una acció de capritxosos que l'únic que pensen és en ells. Hauria de ser contra la corrupció, contra l'opacitat. Aquesta hauria de ser el lema de totes les accions. Ellos sí que tienen buenos jornales, buenas torres, buenos pisos. Ellos son los que los tienen los dineros. Ellos, es lo que había mirado. El callar, eso.